Pep el Beneit se'n va adonar que la pistola que li havia situat a un pam del nas era de xocolata. Vista la situació, va estimar-se més fer-li un gest d'intel·ligència. Va donar a entendre que es feia càrrec de la situació i va començar a butxaquejar. Va treure una cartera, una targeta d'autobús, 25 euros i el carnet d'identitat. El carnet me'l quedo, que l'hauré de fer servir. I a vostè no li servirà de res. Un moment, que estàs a l'atur, pot ser? L'atracador es va posar a plorar com una magdalena i no va haver manera de consolar-lo. Però que estàs a l'atur o ho fas per pur vici? Està clar que aquell lladre era un tros de pa, amb xocolata. Chitty bang, and we pretty much amazing. Yeah, mind your manners, you hear me?